Les clíniques d'Òrcia, de Badalona i de Manresa investigades per un presumpte delicte d'estafa. Els Mossos han rebut nombroses denúncies per part de clients dels dos centres d'estètica que denuncien que han deixat molts tractaments a mitges i un deute de més de 200.000 euros. El grup d'Òrcia, per la seva banda, afirma que es va desvincular d'aquestes dues franquícies el novembre passat per incompliment de contracte i impagaments. La clínica de Badalona, de fet, està tancada des del dia 3 de gener. Abans d'entrar en detall, destaquem altres notícies en els titulars. Bona nit, Badalona. Els preus dels lloguers tindran un topall a partir del mes de febrer. La mesura arriba després d'un pacte entre la Generalitat i el Ministeri d'Habitatge, un acord que desencalla el bloqueig de la regulació dels lloguers que hi havia des de feia més de 7 mesos. La contenció de rendes s'aplicarà a 140 municipis, entre ells Badalona. El Festival de Novel·la Negra Catalana, el Tiana Negra, es vestirà de True Crime del 19 al 21 de gener. El certamen donarà el tret de sortida amb una taula rodona amb grans noms del gènere actual, com Narcís Verdalet o Fàtima Llambrich. I en esports, el Badalona i l'Espanyol ja han signat el conveni de col·laboració amb què se cediran jugadors en preferència tant en els equips professionals de segona i tercera federació com pel que fa als del planter. Es tracta d'un acord històric entre aquests dos clubs referents del futbol català. Donem pas a l'informatiu d'aquest dijous. Els Mossos d'Esquadra han obert una investigació contra la clínica d'Òrcia de Badalona i de Manresa després de rebre nombroses denúncies per part de clients de les dues clíniques d'estètica per un presumpte delicte d'estafa. Els afectats denuncien que els centres han deixat molts tractaments a mitges i un deute pels tractaments no realitzats, diuen, de més de 200.000 euros. El grup d'Òrcia, per la seva banda, afirma que va desvincular-se d'aquestes dues franquícies el novembre passat per incompliment de contracte i impagaments. La clínica de Badalona està tancada des del 3 de gener i ho hauria fet sense previ avís, deixant els clients amb tractaments pagats i no realitzats. Per això els afectats han creat una plataforma per defensar els seus drets que suma 56 persones, tant de Badalona com de Manresa. Des de Clíniques d'Òrcia Central, desvinculada de les franquícies des de fa uns dos mesos, apunten que emprendran accions legals i penals contra els centres per la gestió negligent que han fet. Asseguren que van donar un període de gràcia d'un mes a les dues clíniques per tal que poguessin finalitzar els tractaments pendents, però lamenten que no ho van complir. També afirmen que es faran càrrec dels tractaments i operacions que han quedat aturats i que estudiaran tots els casos. Tot i això, hi ha pacients que demanen que se'ls retornin els diners i asseguren que el grup d'Òrcia no els hi ha donat cap resposta. Ja no volem seguir i volem trencar el contracte i que tornin els diners a la financera per anul·lar el préstec. En aquest cas, no han donat una solució. Diuen que, clar, estan més pendents dels temes més greus, que això pues ja queda entès i tenen raó, no? Que primer va la salut, però no s'han fet càrrec de moment al tema econòmic. Tot i això, l'afectada celebra que la central es vulgui fer càrrec de les intervencions i de les males praxis que hi ha hagut. I és que alguns afectats han denunciat que han patit infeccions postoperatòries als centres. En un comunicat que han penjat recentment a la façana de la clínica, el Centre d'Estètica de Badalona s'excusa de no poder atendre els compromisos presents i futurs a causa del greu conflicte amb el grup d'Òrcia. Detallen que l'empresa els ha tallat tots els serveis i drets com a franquiciats, impedint, afegeixen, atendre els clients en la seva justa mesura. Continuem. Els topalls als preus dels lloguers entraran en vigor a Catalunya aquest febrer. Ho ha anunciat la consellera de Territori, Esther Capella, després de reunir-se amb la ministra d'Habitatge, Isabel Rodríguez. L'acord permetrà desencallar el bloqueig de la regulació dels lloguers que hi havia des de feia més de 7 mesos. La contenció de rendes s'aplicarà a 140 municipis, entre ells Badalona, que seran declarats zones tenses.
En total, 6,2 milions de persones, més del 80% de la població catalana, se'n podran beneficiar. Fins ara, el govern espanyol havia frenat el límit del lloguer proposat per la Generalitat, argumentant que el seu índex de preus de referència no era vàlid i que no s'havia presentat tota la documentació necessària. Ara, 7 mesos després que la llei d'habitatge espanyola entrés en vigor, consellera i ministra han pactat que aquest índex s'aprovi i es publiqui en les pròximes setmanes. Una eina imprescindible per fixar el cost màxim dels lloguers i que permetrà la publicació de la delimitació de les zones tenses. En el mes de febrer entrarà en vigor a Catalunya la contenció de rendes. Hem acordat que les properes setmanes conclouran ja els treballs conjunts entre la Generalitat i el Ministeri per l'aprovació per part del Ministeri dels sistemes d'índex que s'han d'aplicar. El mes de febrer, un cop concloguin aquests treballs, doncs el Ministeri publicarà la memòria i de declaració de zones tenses d'aquests 140 municipis. El lloguer dels nous contractes dels municipis de la llista, segons la nova norma, no podrà superar el preu del darrer contracte vigent en els últims 5 anys un cop aplicat l'IPC. A més, en el cas de grans tenidors, les rendes s'hauran d'ajustar a l'índex de preus. Des del Sindicat de Llogateres han qüestionat que aquest nou índex serveixi per baixar els lloguers tant com seria just. Llavors és important que aquest índex contempli els preus reals, no només els preus de la bombolla d'aquests últims anys que s'han firmat. I que, per tant, l'important de l'índex és que, efectivament, en aquells casos que sigui un lloguer que estigui desproporcionat, que no tingui cap mena de relació amb els salaris, que baixi. El sindicat també ha lamentat que aquesta regulació de preus arriba molt tard i ha evitat celebrar-ho, diu, fins que vegi els detalls i la lletra petita de l'acord. Comença un nou any i això significa que s'enceta també un nou calendari de pagament dels diferents impostos i taxes per aquest 2024. Ampliem alguns detalls. En el cas de l'impost sobre béns immobles, el termini és del 2 d'abril al 5 de juny, mentre que l'impost sobre activitats econòmiques serà del 16 de setembre al 18 de novembre. Entre les dates destacades del calendari del contribuent d'aquest any també hi ha la de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica, que es cobrarà el 2 d'abril, la mateixa data en què també es cobraran les taxes del servei de cementiris municipals, els guals i la d'ocupació d'espai públic, entre altres. Des de l'Ajuntament de Badalona es recomana domiciliar rebuts per no haver de fer cues, evitar els recàrrecs i, en els casos de l'IBI i l'impost sobre activitats econòmiques, fraccionar els pagaments. El cobrament de pagaments es podrà fer telefònicament, amb targeta bancària o Bizum, o a través d'internet a la pàgina web de la Diputació de Barcelona. I precisament sobre la publicació d'aquest calendari, el PSC acusa el govern d'obviar l'existència de la nova taxa de residus i sòlids contaminants que suposa el pagament de 108 euros per habitatge. També asseguren que, segons marca la llei europea, els ajuntaments tenen de marge fins a l'any vinent per aplicar-la i es mostren contraris al fet que els populars hagin decidit avançar-se un any per cobrar-la. Recordem que la taxa de residus i sòls contaminants es va aprovar al ple del passat octubre amb el vot de la majoria absoluta del PP i la negativa dels grups de l'oposició. El que diem des del minut zero és que aquesta taxa s'ha de començar a cobrar l'any 2025. Hem fet un calendari del contribuent on en teoria estan les taxes que s'han de pagar si vius a la ciutat de Badalona i aquesta o se l'han oblidat o no han volgut posar-la. I això és el que ens hauran d'explicar. Si és una altra errada i hem d'assumir que el govern s'equivoca sistemàticament en coses tan senzilles com donar informació o si és intencionat i llavors ens hauran d'explicar per què. Des del govern responen que el motiu perquè el nou tribut no figuri al calendari d'enguany és per una qüestió tècnica. Sostenen que no pretenen amagar res i que, de fet, fa un mes que van enviar una carta a totes les llars per explicar què era aquesta taxa i detallar-ne el funcionament de cobrament. També afirmen que el segon trimestre s'enviarà una nova carta on s'informarà de nou de com pagar el tribut i en quin termini. Intentar dir que nosaltres hem volgut amagar o alguna cosa aquesta taxa és bastant surrealista quan hem sigut nosaltres mateixos qui ens hem avançat, ho hem explicat, hem dit l'import i hem explicat el perquè d'aquesta taxa. Canviem de tema. La presidenta de Guanyem Badalona, Dolors Sabater, acusa el govern local del PP de voler forçar que els veïns amb rendes econòmiques baixes marxin de la ciutat. I és que, segons Sabater, l'objectiu de l'alcalde és atraure persones amb un poder adquisitiu més elevat al municipi. La líder de Guanyem critica les traves existents a Badalona per accedir a l'habitatge, a una feina o fins i tot a poder empadronar-se. Ho ha dit aquesta tarda el programa Badalona 360. Fent aquesta idea d'una ciutat, s'ha vist molt amb la campanya de Nadal, en el Gorg,
que és on hi ha aquests habitatges ara d'última generació, no? Que són de molt cars i que per tant només poden atraure persones que tinguin rendes altes, i posant Badalona, diguem, en una fictícia situació de ciutat paradís que vol atraure molt de turisme. Encara en política, el PSC s'ha reunit avui a Santa Coloma de Gramenet per treballar propostes sobre problemes vigents com l'educació, la sequera, l'habitatge i la seguretat. Els socialistes també han celebrat el traspàs de competències en immigració pactat ahir entre el PSOE i Junts. En la roda de premsa posterior a la reunió de l'autoanomenat govern alternatiu dels socialistes, la seva portaveu, Alicia Romero, ha valorat positivament l'aprovació dels decrets anticrisis aquest dimecres al Congrés, així com el traspàs de competències en immigració. Tot i això, Romero alerta que més important que tenir o no competències és com es gestionen, i en aquest sentit apunta que Junts ha fet declaracions que posen en dubte els drets i obligacions dels immigrants. Amb els temes d'immigració, a vegades hem escoltat a Junts per Catalunya fer declaracions que no van a la línia del que nosaltres voldríem, que és que els immigrants tenen drets i també tenen obligacions. I, per tant, si són una oportunitat, hem de treballar-ho conjuntament. Per tant, per fer què i de quina manera ho gestionarem. Però nosaltres, evidentment, que Catalunya tingui un millor autogovern, més competències i més recursos, sempre hi hem estat d'acord. Els socialistes també han criticat les baralles entre partits, fent referència a Podem, però també a la pugna entre partits independentistes a Catalunya. I sobre les negociacions amb el govern per acordar els pressupostos de la Generalitat, el PSC assegura que no començaran a parlar-ho fins al febrer, perquè, segons els socialistes, el govern encara no ha complert amb els pactes establerts l'any passat. Més qüestions. Des de principis de novembre, part del nou parquet instal·lat fa 6 mesos al pavelló municipal Casagemas Albert Esteve s'ha aixecat, un fet que ha provocat que l'associació esportiva Minguella hagi de prescindir d'una part de la pista on entrenen i juguen partits per evitar que els usuaris es lesionin. Des de l'entitat titllen de despropòsit que les noves obres fetes al pavelló saltin pels aires al cap de poc temps. Esperen que es trobi la solució bona i definitiva com més aviat millor. El nou parquet es va començar a rebufar fa un mes i mig, a prop de la sortida del pavelló que dona al carrer Santiago Rusiñol. La humitat acumulada per l'antic parquet, que es manté a sota, ha provocat que el nou s'aixequi, generant ondulacions que van guanyant terreny cap al centre de la pista. Uns desperfectes que, segons l'associació, no haurien estat provocats per les goteres a la coberta, gairebé inexistents, sinó per filtracions al subsol. Un cop detectada la incidència, diverses entitats esportives que utilitzen l'equipament van comunicar-ho a la regidoria d'Esports. Un mes i mig després s'han arribat les primeres actuacions, com és l'aixecament del parquet, per mirar de trobar una solució. L'associació esportiva Minguella resta a l'espera de rebre una resposta oficial per saber com s'arreglarà i durant quant de temps hauran de prescindir de part de la pista del pavelló. Lamenten que les actuacions més recents fetes als equipaments esportius quedin obsoletes al cap de poc temps. El que sap més greu d'això és que és una obra nova, que les obres noves que se'ns van prometre i que estan a mig fer quan la Copa del Rei de bàsquet, que havien de venir a salvar tants anys de desinversió en manteniment, que aquesta obra nova que s'ha fet al cap de només de mig any d'haver-se fet ja salti pels aires, és un despropòsit. Des de l'associació esportiva Minguella asseguren que encara hi ha actuacions pendents de fer al pavelló Casagemas Albert Esteve, com la renovació de l'enllumenat, els vestidors i la pintura a interior. Unes actuacions que es preveu que s'executin durant l'estiu. Recordem que el mes de novembre de 2022 el govern de Rubén Guijarro va presentar la reforma del pavelló, on s'invertirien 678.000 euros per renovar la coberta, la façana, el parquet i els vestidors. Aquest dijous, a través de les xarxes socials, l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, ha demanat explicacions a l'anterior govern, qüestionant-li per què el nou parquet es va instal·lar a sobre del que estava en mal estat. Una actuació que ha qualificat de nyap, que es va fer a correcuita perquè arribés abans de les eleccions. L'habitatge, l'educació i el lleure són els principals reptes del Casal dels Infants i la Fundació Salut Alta en aquest nou any. I és que la pobresa en la població infantil es cronifica a Catalunya i afecta diferents perfils, especialment després de la pandèmia.
L'habitatge és un dels àmbits cabdals d'actuació. De fet, ambdues entitats compten amb famílies que durant el 2023 i el 2024 han patit o patiran situacions de llançaments o desnonaments. En el cas del Casal dels Infants, que acompanya gairebé 400 famílies, 20 s'han vist immerses en aquest escenari. Pel que fa a la Fundació Salut Alta, que actualment treballa amb 120 famílies, 17. I tot això amb la càrrega emocional que comporta. I és que els infants, diuen, són els més oblidats en aquest tipus de situacions. Segons les entitats, el perfil de família que tenen ha canviat, especialment després de la pandèmia, ja que han detectat dificultats afegides a l'hora de cobrir les necessitats bàsiques. El perfil és molt heterogeni i són famílies que sí que han augmentat, per exemple, famílies que abans de la pandèmia potser ni ja teníem. I ara han arribat aquestes famílies que segurament en aquell moment estaven en una línia més ni molt ni poc i després de la pandèmia han necessitat el suport de les entitats. Les entitats socials han confirmat que moltes de les famílies que acompanyen poden accedir al món laboral, però que tot i així es tracta de feines precàries. És per això, apunten, que moltes d'elles es veuen obligades a viure en infrahabitatges. Altres aspectes que han analitzat afecten drets bàsics com l'alimentació, l'educació o el lleure. Des del darrer any, el dèficit alimentari dels infants i adolescents es troba a l'alça, fet que comporta conseqüències en el seu rendiment acadèmic. Pel que fa a l'oci i el lleure, als barris de la Salut, Sant Roc i Llefià, hi ha una manca d'oferta pública d'activitats extraescolars, fet que dificulta la socialització dels infants. Per exemple, nosaltres parlem del barri de la Salut, no? que és el que coneixem, i acaba depenent de si alguna escola, l'AFA, ho gestiona, però si no hi ha molta dificultat d'accedir. I les que són privades, doncs moltes famílies no es poden permetre el que dèiem, no? Si al final els diners, que els ingressos que t'arriben a casa els has de gestionar, segurament els extraescolars no són la prioritat màxima, no? Llavors, hi ha molts infants que no tenen aquest dret assegurat. Amb dues entitats coincideixen que calen més recursos per fer front a totes aquestes necessitats. Tot i així, recorden que no tenen competència per resoldre-les i per això és imprescindible, diuen, el treball en xarxa de la comunitat. Canviem de plana. L'ONG badalonina Open Arms ha rescatat a 115 persones en la missió de Nadal. La missió 107 a bord de l'Open Arms, que va salpar del port de Barcelona la nit de Nadal, conclou amb l'alegria de saber que la vida d'aquestes persones, entre elles infants i dones embarassades, ja no estan en perill. Les 115 persones rescatades provenen dels seus països d'origen, com Somàlia, Camerun, Bangladesh, Sudan, el Marroc o Algèria. L'ONG remarca que han retornat la dignitat a aquestes persones a bord del seu vell remolcador i tindran l'oportunitat d'iniciar una nova vida en pau, lluny de les situacions d'abús, pobresa i conflicte de les quals fugien. Actualment, l'entitat de salvament es troba al port italià de Salern, preparant-se per a salpar en els propers dies en una nova missió, la número 108, al Mediterrani Central. Més temes. Un cop acaben les festes nadalenques, el mes de gener dona el tret de sortida a la temporada de calçots, tot i que l'alta demanda dels últims anys ha fet que en alguns casos s'avanci al novembre. La calçotada és una tradició originària de Valls, que va començar al segle XIX i que amb els anys s'ha estès a tot el territori espanyol. El ritual pot variar segons el consumidor, però el més habitual és sucar-los amb la salsa de romesco i menjar-los amb la mà, incorporant els guants o el pitet. Uns calçots que s'hauran rostit sobre les flames de sarments. Al calçot li agrada la flama molt gran, amb el foc ben viu. I llavors surt un calçot que quan comença a rebentar és que ja està fet. La tradició és menjar-los els drets, però ja normalment ja es mengen, en el restaurant sobretot, es mengen assentats. Es comencen a sembrar sobre el 15 d'agost fins a l'octubre, en un procés de cultiu que dura un any sencer. Els horts de Can Roca han previst conrear més d'un milió d'aquesta varietat de ceba per la temporada d'enguany, que creuen que serà positiva tot i la sequera. Nosaltres tenim aigua pròpia de pous, però clar, aquest any anem amb una mica escassos. El calçot sempre el reguem amb aspersió i aquest any hem hagut de fer combinat aspersió i altres camps amb gota a gota per poder sembrar tots els trossos que sembrem. De totes maneres, ens falta una mica d'aigua i el calçot va una mica escàs. La mitjana d'unitats per persona oscil·la entre els 15 i els 20. Una festa gastronòmica que s'allargarà fins a tocar Setmana Santa.
També els parlem de la celebració dels Tres Tombs, que enguany comptarà amb una guia per garantir el benestar dels animals durant la passada. Algunes de les mesures que s'aplicaran, per exemple, és que hi hagi un veterinari per cada 50 cavalls i que les rutes siguin inferiors a 6 quilòmetres o de 2 hores i mitja en les cercaviles d'aquest gener i febrer. La guia s'ha presentat avui a la seu de la Federació Catalana dels Tres Tombs a Vilanova i la Geltrú, conjuntament amb l'entitat animalista FADA i l'Associació de Veterinaris Especialistes en Equids. Recordem que l'any passat un cavall va caure a terra durant la celebració d'una de les cercaviles a la nostra ciutat, un fet que va generar polèmica. En cultura, el True Crime protagonitzarà la 12a edició del Tiana Negra amb prop d'una 20a d'activitats. El certamen se celebrarà del 19 al 21 de gener a la Sala Albéniz del Casal de Tiana, però també a la Biblioteca de Can Baratau i a les places i carrers del municipi. Com a novetat, els organitzadors del Tiana Negra llegiran un manifest expressant el seu compromís amb la llengua catalana durant l'acte d'inauguració divendres 19 de gener a les 7 de la tarda. El certamen donarà el tret de sortida amb una taula rodona amb els grans noms del gènere actual. Tura Soler, Narcís Verdalet, Jordi Grau i Fàtima Llambric presentaran les seves novetats literàries. També es donaran a conèixer els guanyadors del Premi Memorial Agustí Bahí, Vila de Tiana, i dels Premis Trajectòria a la Creació i la Traducció. Un dels plats forts de la programació d'enguany serà la taula rodona sobre el crim de la Guàrdia Urbana i la recreació de l'atracament a la Caixa l'any 1956. Aquestes temàtiques d'actualitat de vegades faciliten també que sigui una porta d'entrada, no? per entrar al festival, a persones que potser li puguin fer una mica més de por, que de vegades fa respecte, doncs que pot ser una manera, i l'altra és totes les activitats que fem al carrer, no? I l'any passat vam fer una ruta negra, aquest any no és una ruta, sinó que és un esdeveniment fixe perquè recreem el segrest a l'oficina de la Caixa als anys 50. També hi destaca el gènere negre juvenil amb un club de lectura a la Biblioteca Municipal i diverses taules rodones, una d'elles sota el títol Els joves també negregen. Propostes per engrescar els joves a llegir. Una de les autores, que és l'Empar Fernández, ha fet un club de lectura a la Biblioteca de Can Baratau, que precisament va ser ahir, la sessió va ser ahir. Els nanos que s'han volgut apuntar han llegit una obra i després vindran al festival a fer preguntes a l'autora, que això no ho havien fet mai i crec que pot ser interessant per implicar-los, per fer-los venir, no? Els nanos i potser els seus pares també, per fer-los venir i per intentar promoure la lectura entre els joves. A l'edició d'enguany hi haurà també les activitats clàssiques del Tiana Negra, com la cadira d'orelles, on hi pujarà l'autor Àlex Martín Escrivà per parlar del seu llibre Interrogatoris, el Trivial Negre i Quatre Negres i un Saxó, on es presentaran les principals novetats del gènere per aquest 2024. El festival comptarà amb dues taules de novetats més, del passat al futur i la riquesa del gènere. Obrim amb futbol perquè el Badalona i l'Espanyol han signat aquest migdia un acord històric de col·laboració. No només engloba el futbol base de les dues entitats, sinó que transcendeix cap als primers equips amb la cessió de jugadors. L'acord de conveni entre blanc i blaus i escapulats ja és una realitat. El Badalona tindrà prioritat davant altres clubs a l'hora de poder tenir jugadors cedits per l'Espanyol, igual que en cas contrari. Per part del Badalona s'ha valorat amb molta satisfacció aquesta entesa amb un dels clubs més emblemàtics en l'àmbit estatal. Per nosaltres és molt important fer aquest tipus d'acords perquè finalment no deixa de ser un equip de primera divisió, pese que està a segona. És un club referent, un club molt important i crec que com a Badalona pues, ens vindrà força bé tenir un company de viatge com és l'Espanyol. Agradecer a l'Espanyol per su predisposición ante un club como el nuestro, como el club de fútbol, el Badalona Club de Fútbol, la fundación Badalona también, importante, creo que es un acuerdo en la historia de nuestra institución, creo que muy, muy importante. Per part de l'Espanyol, poder treballar amb un club centenari com el Badalona també ha resultat fonamental perquè es pugui formalitzar aquest conveni de col·laboració. En todo momento, cuando estuvimos hablando con ellos, Carles y yo, entendíamos que había una sintonía muy buena, obviamente con Javi, Perico 100%, y nos conectó. Ya en el trabajo que hacíamos interno, Carles y yo entendíamos que Badalona reunía muchas cosas.
A més, les dues entitats també han acordat poder arribar a més pactes de futur a mesura que comencin a treballar plegades. I en bàsquet, el Joventut ha encadenat la seva sisena victòria consecutiva a Europa i segella així el bitllet per als vuitens de final de l'Eurocup. Els verd i negres no van estar bé en defensa, però van reaccionar a temps gràcies al talent de jugadors com Tomic, Feliz i Andrius. La penya ja és matemàticament equip de play-off de l'Eurocup quan encara queden 4 jornades per acabar la lliga regular. Els verdinegres, però, van patir més del que s'esperava contra un rival com l'Hamburg, a qui van superar per un ajustat 90-96. La penya va necessitar que Tomic, amb 21 punts, 10 rebots i 6 assistències, juntament amb Feliz amb 17 punts, apareguessin a l'últim minut per remuntar el maig. L'equip, però, va tornar a mostrar unes preocupants manques en defensa que hauran de corregir si pretenen avançar en la competició o disputar els play-offs de l'ACB. Novena victòria europea dels de Carles Durant, que es col·loquen en quarta posició, amb encara opcions de ser segons, fet que permetria passar directament als quarts de final estalviant-se l'eliminatòria de vuitens. Per aconseguir-ho, però, hauríem de guanyar la majoria dels 4 partits que queden, 3 d'ells contra 3 dels primers classificats, London Lions, París i Apol de Tel Aviv. D'altra banda, el nou fitxatge Shannon Evans ha passat satisfactòriament la revisió mèdica i demà ja s'entrenarà amb la resta dels seus nous companys. El seu debut serà dissabte contra el Saragossa al Palau Olímpic. Amb la penya ens acomiadem. Gràcies un dia més per la seva confiança i fins demà. Bona nit.